Així sonava aquest cap de setmana la Basílica de la Sagrada Família en el tradicional concert de Pasqua. El cor de la Capella Davídica de la Catedral de Menorca, juntament amb l'Orquestra de la Cambra Illa de Menorca i els solistes Maria Camps, Joan Pons i Marc Sala, van ser els encarregats de posar veu i música en una tarda singular de gran nivell artístic. Diferents autoritats civils, com Maite Salort, presidenta del Consell de Menorca, o Santi Vila, conseller de Cultura de la Generalitat, van assistir a la gran cita. Tampoc podien faltar l'arcabisbe de Barcelona, Joan Josep Omella, i el bisbe auxiliar, Sebastià Taltavull. Durant la presentació del concert, Taltavull va expressar el seu goig d'acollir a la Sagrada Família la interpretació de dues grans peces sacres, Càlia, de Charles Gounod, i les Set Paraules de Crist, de Déodore Dubois. Som convidats aquesta tarda a contemplar Jesús clavat a la creu, d'on brolla un amor infinit que ens atreu cap a ell i ens acull, com el podeu veure, amb els braços oberts. Aquests moments són una ocasió privilegiada de meditació. És el que l'Església de Barcelona i aquest patronat de la Sagrada Família vol oferir a tots els presents i a tots els que pels mitjans de comunicació els hi pugui arribar aquesta música i aquest text. El concert va ser iniciativa del seu germà difunt, Enric Taltavull, vicepresident de l'entitat, qui va ser homenatjat durant el recital.